de Barcelona, és Creu de Sant Jordi, concedida per la Generalitat a l'any 1986. El 2006 va ser investit doctor honoris causa per la Universitat de Barcelona per la tasca de traductor literari. És autor de teatre, traductor, novel·lista, escriptor. No sé, segur que et deixo coses. Pare de família. Pare de família, veus? Això ho faig amb una moneda d'or. Així és per anomenar algun dels premis literaris que té el Ramon, és la Ciutat de Barcelona, el Germán Martorell, Víctor Català, el Sant Jordi, el Ramon Llull, el Pere IV, el Sant Joan, etc. Sí, senyor. Per exemple. 43. Molt bé. No de l'any 42. Actualment dirigeix la seu de l'Arxiu Museu instal·lat al Castell de Palau de Actualment ja no el dirigeix. Ja tampoc? Ja s'ha dit a Lluís. I ha fet certament. I la Fundació? I la Fundació també. També. Li deixarem a Lluís això. I llavors, si hem de parlar de llibres, doncs també ha escrit un grapat de llibres. Podem anomenar algun. Bon dia, pare, la Marona, la visita, la sala d'espera, la sala de miralls, el manual del perfecte servici del Badioca. Podríem continuar. Una cinquantena. Exacte, una cinquantena. Autor de teatre? Bueno, si n'han anomenat ja algun, tenim un bailet entre dos reis, l'Anna Porres no gaire, 2 hores, Bon Nadal Cònica, el sopar de gala, etc. I el premi al Ciutat de Barcelona, en català. El primer any que l'Ayuntamiento de Barcelona franquista sempre donava premios de teatro i de poesia. Veieu com parlo en castellà quasi bé com un concert, potser. I llavors, allò de que no recordo la guerra i la mundial, llavors es van estructurar una mica i van dir els premis podien ser en català o en castellà, les obres. I jo m'hi vaig enviar una obra, per cert era d'uns resistents, que fa una posició, vull dir que era completament viscut i d'això. I em van recollir. De manera vaig quedar encantat de la vida. I endavant. La mort no està... No, però és que ja no m'hi cabia. En tenim molts. Doncs no agafen per més gran, ja està vist. Ja està vist. Molt bé, a nosaltres ens agradaria de totes maneres que amb la celebració del centenari dels Pasquarets es parlés una mica de la trajectòria del seu pare, d'alguna anècdota, alguna coseta que ens pogués inspirar. Us ho he dit tant com vulgui, però jo, més de mitjoreta, no sé. Doncs fem una mitjoreta. Mitjoreta. I si veiem que es dormen, ja els despertarem. I també pot ser que jo hagi dit això. I quan sigui l'hora, m'engegui i abans de dir escolti que el criden d'allà fora. Molt bé, endavant si t'agrada. Ser fill de Fulvi Torres és una experiència de Josep Maria Fulvi Torres, és una experiència especial. El pare i la mare van tenir 10 fills i em va tocar el número 9. De manera que si em descuido perdo el tren. Però encara hi vaig ser temps. I encara darrere vaig néixer una noieta que va morir als 6 mesos. Jo en aquella època es moria la vida meva, diguem, van quedar 8 i van deixar 6 i després ara només som 2. Però pare,
Per tant, jo el meu pare l'he conegut, sí, molts anys, però no en els seus, sí que el vaig fer, en els seus millors temps, els seus temps de glòria, de popularitat, de guanyar molts diners amb les seves lletres, amb les novel·les. Va funcionar. De manera que, per exemple, els Pastorets van néixer el 1916 i van néixer, a veure, què passava? Com eren jo, i qui eren? Doncs això passava 10 anys abans de néixer jo. Per tant, el que sé és del paper, ja, el pare comentava coses, però no era molt explicador de la seva pròpia vida. Llavors, el pare devia tenir, això que són 16, ell havia nascut el 80, doncs, sí, havia nascut el 80, 36 anys. 16 eren 36 anys. I el 16 tenia 36 anys. Era casat i tenia 2 nens. Es pensava que no disparava. I es guanyava la vida escrivint, bueno, escrivint, sí, sempre havia escrit per molts anys, de jove, i en aquella època que es fa patriotisme, es fa catalanisme, i tot es fa de franc, i no havia guanyat mai la literatura. Per tant, sí, jo vaig guanyar un rural, un sant de la poesia, així de molt. Però també va haver d'anar a l'exili perquè de processar i va fugir. Va estar 3 anys a Perpinyà. I després ja va tornar perquè ja va tornar. Però no treballava de tot. Lloret havia treballat d'aprenent d'un senyor que feia cotilles i bragues. Però ell continuava escrivint els seus articles catalanistes i independentistes en aquella època. Doncs, treballava d'això. Com que havia estat 3 anys a Perpinyà, a Perpinyà es parlava català, però es parlava vivia en francès. De manera que em va tornar, una cosa no va fer ni que ho considerar, perquè el seu pare es va arruïnar primer com a moblista i es va posar malalt i el de la seva materna i el de Pauli i va viure de petit i de mitjanet totes aquelles coses que sortien de les pàgines viscudes d'una família que estaven feien de casa i que no podien pagar el lloguer. Això passava en aquelles èpoques. A mi encara no va tenir a casa. Doncs feia. Treballava gràcies al seu francès i a la seva capacitat d'escriure. Feia de secretari d'un francès que dirigia la Companyia Elèctrica de Catalunya, i ell li feia les cartes en català i el gat li deia digue-li aquell de França i jo li havia escrit en francès i ho feia. I al mateix temps treballava a una cosa molt estranya que dirigia el seu germà gran, en Manuel Torres,
que era la Atracción de Forasteros, que havia de ser un precursor de les agències de turisme a la Pera. Jo vaig haver de lliscar ells i fa dir que vaig dir, vaja, això vaig dir, no te trobem tu, però que sap aquí. Doncs tenia 3 o 4 mesos de mestre, però quan va tornar de vacances, l'exili, el seu germà Manel ja era col·laborador setmanal d'una revista infantil que no sé si sabreu com se deia. El Patufet. El Patufet que havia nascut el 1903, si no m'equivoco, i aquest Manel, el Manel Germà, que era poeta i va ser poeta fins al temps de la tomba, doncs ja hi feia l'article de fons, encara que era infantil, però hi havia un primer article perquè els pares i els avis poguessin llegir. Però ja va començar. Va començar que no se'n deia pàgines escrites, però al cap d'un temps ell mateix va posar aquest nom i sempre eren coses de la vida actual. No eren de fantasia total, sinó que eren tret de la realitat, però no de la realitat d'ara, que és normal. Que hagués de fer articles sobre la... Jo estic molt contra la gent ara, perquè és el que toca, Doncs vet aquí. I llavors és curiós que els que han pogut després tenir accés als seus llibres de contes, que en aquella època la gent comptava en una llibreta el que guanyaven i el que gastaven, sobretot la gent que anaven sempre una mica amb el gust. Allà es veu molt bé, es pot seguir la seva progressió literària, perquè tot d'una ja veus que en la llibreta ja no hi surt aquella entreneta mensual que hi havia de l'Atracció de Forasteros. I al cap de 2 o 3 anys ja no ho trobo. Bueno, aquell dels Magués i de les botigues ja havia passat abans de la pata. Però les dues o 3 coses més importants ja han desapareixent i cada vegada el Patufet pujava, perquè ja no escrivia només les pàgines crudes, sinó i amb això va començar a fer-se no solament una manera de viure, d'escriure en català, que era una cosa que pocs escriptors de l'època havien aconseguit, sinó que va aconseguir una cosa molt més important. Això, nosaltres de llavors. La gent que estimava el català, el teatre, la literatura catalana, i havia aconseguit fer sols. Eren els seus clients setmanals de cada setmana, durant tot l'any, sense vacances de res, sortien les pàgines viscudes. Com que si a més hi afegia unes pàgines festives, doncs a la llibreta dels contes ja s'hi afegia una altra entrada, i així successivament. Després, un dia, no havia escrit cap novel·la d'aventures, mai. Havia escrit novel·les de jove, molt ben acollides, però a petita escala perquè la gent no llegia gaire llibres, novel·les en català, llegia poc. O sigui, no era pels dies, eren obreres. La seva preocupació era molt obrerista, amb un jove sobretot, però han estat molt valorades. Tant és així que encara ara
intel·lectuals universitaris de l'època, es dediquen a estudiar la literatura catalana, aquests 6 llibres que va publicar premiats o no premiats, doncs són els que accepten en definitori per ells, tot l'altre aquelles novel·les llibres que estan reeditades, moltes d'elles, per les millors editorials barcelonines. Si no ho tenia aquesta veu, em sembla que hauria telefonat dient que no venia. Però bé, paciència, també tinc divers contracte de posició perquè l'antadeu postissa també té el seu problema, però amb bona voluntat de poder aguantar. Ho sentiu bé tot? Ja veu que és mig públic i se sent. Llavors, doncs, ja s'havia fet la gent ja s'havia que era un escriptor català, que escrivia coses molt boniques, com aquell que els agradava, també, de manera que llavors es va produir a la vida d'en Folquitor Josep Maria una cosa molt important. I es va produir el 1907 i vosaltres ho esteu vivint el mateix. El meu pare, doncs, tot aquest, cada setmana tenia feina per tot, perquè a més, hi va haver l'editor del Patufet, que es deia Josep Agullà. Era un home amb molt nas. Sabeu què vol dir això? Vol dir que quan hi va caure entre les mans en Josep Maria, el va veure, aquest. I un dia, al sortir de l'editorial, li va dir Folk, es deien de vostè, tota la vida fins que es morien, deien de vostè. I Folk, he tingut una idea, a veure què us sembla. A veure, digui, ja potser va una cosa d'allà, per la Rambla d'Amunt, i diu, ara voldria del Patufet posar-hi un suplement encaixat, una novel·la per entregues, una novel·la d'aventures, per canalla d'aventures, per entregues, però no per entregues, el primer capítol, sinó el capítol de la setmana que ve, no. El primer capítol, les primeres pàgines sortirien de seguida i després 8 pàgines més i 8 pàgines més, encara que comencessin a mig capítol, què es sembla? Pot ser. I he decidit que aquesta novel·la ja ha de sortir aquest mig capítol, ha de començar a sortir. I també he decidit que l'escriuria vostè. Jo? No sé si escric cap novel·la d'aventures. No tinc ni imaginació ni res d'això. Diu, bueno, ja te l'encarrego, ja està encarregada, te l'espero, perquè hem de preparar el número de més. I jo pare em diu, bueno, ho provaré, i va a casa, i ho va provar tota la feina que havia de fer sempre, però va començar una novel·la que es deia Les extraordinàries aventures d'en Massagrà. I em va fer una vintena de pàgines i les va portar com conferència escolar a porta del mestre. Va portar a l'editor que s'hi jugava el panís, i va dir, mira, això no sé què va guanyar, mira, això no sé què, ja m'ho mira, no sé si la qüestió és que la pròxima vegada que es van veure, el pare que havia d'anar a cobrar li va dir, bueno, això
acabar les proves, perquè això surt la setmana que ve. A casa d'Espanya. Però si no sé què passarà, no sé què farà, no em va saber. Era el cap, tot això. I així, d'aquesta manera, va començar la novel·la d'aventures de Fortitors, que es titula en massa, que ha estat la que s'ha reeditat més i més, la que s'ha traduït a 2 o 3 llengües estrangeres, entre les quals no hi compto el castellà, que també és una llengua estrangera, però vull dir, la vida és una capsa tancada, i fins que fa obrir no saps què hi ha allà dintre. Doncs allà dintre d'en Josep Maria Fortitors no hi havia només les pàgines de escriptura o de les poesies, no hi havia només. Hi havia un escriptor de novel·les d'aventures que va escriure 30 no sé quantes durant 30 no sé quants anys. Ara tenies d'escriure, jo escriure. I bé, doncs l'any 16, tot això es va explicar, l'any 16. El meu pare ja no era un desconegut, era un escriptor molt llegit en català. Em sembla que era un fenomen que no s'ha repetit ni ara, no s'ha repetit. Però sortia cada mes, i es va començar fent de 10.000, de 15.000, i es va acabar la falera 60.000 exemplars cada setmana. I això era la grip, s'escampava per tot Catalunya, i llegien des de les classes més baixes com el Tenorio, fins als Palaus. Perquè jo tenia amics, després de la guerra, castellans, eren a la guerra, uns de 12, 13 anys, que eren castellans, però vivien a Barcelona a la guerra, i abans de la guerra els seus pares castellans els portaven a la Romea a veure totes les obres de Fortitors de teatre per infants. No calia convèncer aquests castellans que pensa més aviat gent, perquè estava que era el director de la fàbrica. No calia, era una cosa natural que funcionava. Ara tot ha canviat, és molt més difícil treballar això també, treballar social, ja sabem, etc. Però què va passar? Va passar que els frares tenen coses bones, encara que algú pensi que no. Però sí, els frares tenen coses bones. Cosa bona que deien, em sembla que eren els caputxins, eren els franciscans. Caputxins. Els caputxins de Gràcia, de Pompeia, o Litoral, tenien un equip de gent que els ajuden, que fan reunions, que fan fer facetes familiars, sempre sota la progrés. I tenien un teatre a Gràcia. I aquest teatre es deia, algú sap, es deia, aguanteu-vos perquè, Coliseu Pompeia, com si fos el mig de Roma. Però era dret, que estava bé, sí que estava bé, era de nivell professional, però era un coliseu de Gràcia. I allà, entre altres marietes que feien, doncs feien uns pastorets cada any. I eren uns pastorets que eren els d'en Pitala. En Pitala, que també tenien molt d'èxit en aquella època. En Pitala ja sabeu que era aquest senyor que es deia, no sé com, que té un moment en el ramo, com se deia? Frederic Soler. Frederic Soler. Això, Pitala.
i Pitàgora sono una doncs va fer el pastoret i aquella gent la feia tot fent de retirar algunes cosetes. Al final, la junta de dames, sabeu que són junta de dames, no sé què creu preguntar, és que les senyores llavors en deien la junta de dames. La junta de dames estava una mica escandalitzada ella mateixa, aquesta junta, de fer aquells pastorets que deien tan bons. En canvi, aquest escriptor que li diu, no sé què, sí, l'escriptor, que no la pot tocar. Oye, aquest concepte no. Ens demanaria que ja què va fer els pastorets per nosaltres, la Mare de Déu Santíssima. No, jo no veig acord d'anar, jo tampoc, els dames tenien l'escriptor, el senyor, i l'altre, ja hi és com ara. Era un convento. Jo, a mi que no, que em registri, que no m'escolto. I aquest senyor va allà i el senyor Pogo, que no ho sé, que sempre Pogo. Doncs nosaltres voldríem, perquè fem els pastorets, volíem tenir un vostè que té aquesta ploma, que sembla que els anys ho però com això és molt de primera. I per tant, que vostè, que deu tenir molta feina, però si pogués fer-nos uns pastorets a nosaltres, que sigui tot el nostre gust, que ens hi trobem bé, i què li sembla? Home, el pare d'aquella època, casat amb dues nenes, i aquí, quan aquí, una mica de plat. Doncs, més gran deia que sí. Si no era res que anés contra els seus principis. Per tant, ens va dir, mira, però esclar, diu, mira, nosaltres li donaríem una facilitat. Podria venir al teatre un dia d'aquests, una funció, i li passaríem tots els decorats que tenim de l'hospital, però no l'hospital, l'hora de l'hospital. I vostè pren nota, perquè ens puguem apropiar, perquè som molt pobrets, perquè... Però som pobrets i jo el que... Vostè, hem dit que la Junta, de l'Anos, doncs vam decidir que podíem, si sortia bé, si tenia èxit, doncs li donaríem 500 pessetes. 600 pessetes, el govern sempre donava cada 2 mesos. I van anar, va portar tot el govern que feien, i em sembla que va ser 4 o 5 nits que va tenir programa i una setmana de nit, perquè cada dia s'havia fet el guata, de sempre, doncs de dies va. Aquell de nit va fer els pastorets i els hi va portar. Se'l va enviar, va dir així. Però si era surt bé, 500 pessetes. Doncs van estrenar-lo el 24 de desembre, que llavors era la vigília de Nadal. Bastant suposo que també. Però ho sé que tot ho canvia. I el pare que diu ell també mirava a veure, perquè ell sí que n'havia vist una obra seva. Quan tenia 20 anys, una obra amb música, que era una mena de societat catalana, que vam intentar, però allò va ser un fracàs. No em vull veure més, potser que ja fa un joc. Encara que no. Llavors, el pare va dir, bueno, quan va a l'entrada, i el pare va veure la seva entrada, la seva dona, i la de les obres negres.
tant si s'ho feia bé com si no sortia bé. Bueno, el company hi va veure per primera vegada allò que ens heu relatat a la gent que escrivia al teatre. Va veure el públic com reia la canalla, quina felicitat hi havia a la platea. El aplaudiment va ser un èxit. Tan èxit que van organitzar un sopar d'homenatge a en Folc i Torres. Feia el Salvador Alarma, el director de l'obra, i tot, les dames i els amos, de les mil famílies, i bueno, era molt pobret. I llavors, quan va començar a passar temps, dies, mesos, ja no sé, ho va fer el dia i de fer alguna cosa, no sé què va dir, com ho deia, la qüestió és que es va treure bé, sense números. No tenim aquestes pessetes perquè es van dedicar a tantes coses cristianes i catòliques i apostòliques i no tenim. Sí, sap, potser ha fet un normatiu. Les coses, quan vas per la data, passa encara, i passa, i això, és un normatiu. Sí, senyor, així no sé. Però el nostre senyor cada vegada ens deia, bueno, sé que no sé. Però el nostre senyor va premiar aquest donatiu perquè els pastorets li han donat més diners que totes les seves altres obres mundials de l'última. Doncs això. I el senyor de l'Esgai. I fixeu-vos una altra cosa curiosa que a mi m'interessa perquè jo també era escriptor fins que vaig quedar així una mica molt mexicà. Però aleshores, quan era escriptor, realment vaig estar a punt de ser un escriptor important, perquè guanyava tots els premis que corrien per aquí, tot. Vull dir, un oncle meu, que no em telefonava per felicitar-me com els altres, al final em va telefonar. Diu que esperava que tinguessin un altre premi, per felicitar-te per tu. Bueno, però vull dir que els escriptors això és molt curiós i és una lliçó que cal aprendre. A mi m'ha passat en molt petita escala i no permet més. Però que vull dir, potser avui algú de vosaltres també escriu. No cal que ho amegui, és un pecat que no fos. Doncs que a vegades una obra escrita per encarna no surt de l'inspiració. Surt una de les millors obres que surten de Catalunya. I això va passar amb el Massagueran i amb els pastorets. No sé si especialment. Però això els hi passaven a grans escriptors, per exemple, aquests Lluís Suárez, Rosos, Dostoievskis, Dostoievski anava sempre al cul de diners i deia no deia que les pares les llevaressin, però deia els escriptors necessitem algú que un volàtil que no li... Si esperes
que baixa del cel, malament. T'has de trobar acorralat. O bé, un espanya volia dir, que ho diré de baix, que volia dir la llista del mes, els deutes. I ara tenim els pastorets més o menys de... no hi havia el rei. 5 minutets més. Sí, només 5 minutets. O 6. I vet aquí que... bueno, aleshores, això va ser un doble miracle a favor del compositor. No solament el fet que els pastorets es fessin a tot arreu, sinó que va redescobrir la seva vocació d'autor de teatre. I de teatre per aquells infants que havia vist riure per una obra que havia assistit. I jo això, anava a fer bé. I jo vaig fer un intent de fer-ne una i fer d'empresari, que va ser un fracàs, però aquell fracàs també va servir-li perquè el Romer, els professionals, li demanessin aquella obra i a partir d'aquell moment li demanessin almenys estrenar-ne una cada any. De manera que durant molts anys, en poques hores va estar escrivint una obra de teatre per infants que l'escrivia a l'estiu a Plegamans, que és el dia de la seva torre, i que sabia que aquella obra, quan l'escrivia ja sabia qui faria, ja feia paper per l'observar i per la... De manera que això li va donar molta popularitat, molta fama i també molts nens que els necessitava perquè les unes nenes es van convertir en 10 fills, de manera que se'ls havia de mantenir. Passa que així que van guanyant 6 diners, 8 són molt interessants, i això no hi ha mai ningú presentat. Però ells els gastava tots, amb els reis, els fills, els col·legis, els fills, i se'ls gastava tots per la seva amant. La seva amant era la seva casa i el seu jardí del meu. I per allò no emprenia res. Quasi 40 missatges així d'ells, 25 ametllers, 40 ballaners, i vinga, va, i farem un hort, perquè així és l'estiu de menjar la verdura fresca, no per ecologia ni per això, aquí, ni per ecologia ni per altres coses, sinó perquè l'apliquem. De manera que tot arribava. Llavors la tallada va venir per tot, per ell i per tots nosaltres, però per ell molt directament. Perquè el meu pare, dret de llei, per dir-ho paradoxalment, dret de llei l'havien d'haver assassinat els rojos, perquè era una obra de missa, de missa i de la missa. No era un foll, però era un home de l'ordre. De manera que l'havien d'haver assassinat. Però no va dir. Jo sempre soc humanista, era humanista, per tant, sempre m'imagino l'arribada del tio que era del comitè a casa seva. Vinga, la seva dona. Mañana vamos a matar este perro. I un poquito, no me'l mateu, ja que ho puc fer, i més vi, però els que també l'havien d'haver afusellat, no s'havia afusellat, i ja eren els francos, perquè era un catalanista consagrat
que havia ensenyat el català, llegir català a tot Catalunya, era una mala vídua, l'havien d'haver forjat, però devia passar una certa. Potser pels mateixos personatges. A vegades jo la faig així. Em sembla que ja ha passat els 6 minuts, em sembla molt de bé. Ja vindré d'aquí 7 anys. L'altre centenari i miraré d'estar més... Potser la segona part d'aquests 7 anys ja deixaré de fumar. Però estem molt contents de veure-us i molt contents. Nosaltres li agraïm molt. Perquè tinguem por de quedar sense saber què dir. I aquí hi ha... Aquest llibre no sé si el coneixem. Aquest llibre és el Museu Maria Folch i Torres i el teatre fantàstic. Està dedicat a tot el seu teatre fantàstic i al nou fantàstic. I està molt ben fet en Fabres i el gran home que també és bo. Je creixia tot el morir. De manera que molt fort. Ja pot deixar. Voleu dir alguna pregunta, alguna qüestió?